Passaven pocs minuts de les 7 de la tarda quan el president Pujol arribava a Cardedeu acompanyat de la seva esposa Marta Ferrussola. Només arribar es va trobar amb amics coneguts de Cardedeu i simpatitzants que van voler veure de prop el que va presidir el govern de la Generalitat de Catalunya durant 23 anys. Pujol va venir a inaugurar la nova seu local de Convergència i Unió al poble. A partir d'ara, els nacionalistes tindran el punt de trobada al número 14 de la plaça Sant Joan, l'espai que antigament havia ocupat la perruqueria Maria. Pel nou local hi van passar unes 50 persones que van escoltar atentes el discurs de l'expresident. Pujol va animar el públic a convèncer-los del seu entorn que han de votar Artur Mas a les properes eleccions. El president d'honor de Convergència i Unió també va ser l'encarregat de lliurar els carnets de militància als 13 nous afiliats del partit. D'allà, Jordi Pujol es va desplaçar fins al Centre Cultural. Introduït per Assumpta Montellà, que va explicar la seva història personal i el vincle emocional del seu pare amb la figura de Jordi Pujol, el president va fer 5 cèntims del que hi ha narrat en el segon volum de les seves memòries des del 1980, quan és escollit president de la Generalitat, fins al 1993. En aquest nou volum, que el mateix autor titula com a Temps de construir, Pujol explica les dificultats del primer govern català escollit democràticament després del franquisme, el cas Banca Catalana i el cas Roma. Pujol també va anunciar que ja s'ha posat a treballar en el tercer i darrer volum de les seves memòries.